Ese es el gran contrast del sobrecostos a les persones. Senyor president, si parlem de contrastos, hem de parlar del Palau de les Arts. Un Palau de les Arts que va tindre un sobrecostos de 238 milions d'euros. Senyor Marçà, quantes coses podria fer la seva conselleria amb aquests 238 milions d'euros? Quantes? Moltíssimes, veritat. Però bé, això ja està pagat, ens ha costat el que ens ha costat, i què millor que convertir el Palau de les Arts en el nou símbol de la nova política cultural del Consell? Què millor que, per exemple, augmentar el nombre i quasi duplicar d'obres i activitats en el Palau de les Arts? Què millor que baixar els preus perquè pugui anar més gent a veure les obres? Què millor que obrir les portes del Palau a la gent que ho ha pagat, els valencians i les valencianes? Això és el que s'està fent i és el que s'ha de fer. I, per exemple, un exemple ben clar, van plenar el Palau amb més de 2.000 professors i professores que van anar a l'edició de l'Educionat. La majoria d'ells, per cert, no havien pogut estar en el Palau. Hem plenat també el Palau de representants del món cultural en la presentació del Pla Fes Cultura. Això és un contrast, però també és un contrast que on abans no hi havia mestres ni hi havia corruptes, on abans no hi havia actors ni editors, sinó també investigats. I per què dic això? Viatgem a l'1 de març de 2011, l'acte de proclamació de les candidatures del Partit Popular al Palau de les Arts. Potser alguns no recorden aquesta data, però aquest dia estaven allí acompanyant, aplaudint, presents, aplaudint els que avui desfilen pels corredors dels jutjats o pels corredors de les presons. Situem-nos. Era el 2011, ja havien eixit a la llum alguns dels escàndols de corrupció, però alguns se sentien encara impunes. I si no, miren això. Això és d'aquest acte. El senyor Rus amb una bombeta LED. I diu ahí baix, puedes confiar. No és això sensació d'impunitat? Que el senyor Rus estiguera en març de 2011 amb una bombeta LED, que tots sabem el que ha passat amb els LEDs, en aquest acte. Però, senyor president, sap què? El pitjor de tot no és que plenaren el Palau de les Arts de desvergonya. El pitjor de tot no és que la senyora Bonitx o la senyora Català estiguin en primera fila aplaudint a Rita, a Camps, a Fabra o a la senyora Castedo. El problema és que aquest acte de març de 2011, març de 2011, valia més de 20.000 euros. 20.000 euros que encara no s'han pagat. Eix és el problema. 20.000 euros que encara no s'han pagat. I és que sembla que en 5 anys el Partit Popular no ha trobat el moment per a pagar aquests 20.000 euros que estan en aquesta factura. Sembla que el Partit Popular no ha trobat el moment perquè sembla que en els últims 4 anys, quan ells governaven, pensaven que els palaus eren d'ells i per això no pagaven les factures. <t'ha> 20.000 euros equivalen a 4.000 entrades a activitats didàctiques al Palau. 4.000 entrades per a xiquets i xiquetes, joves, creatius, col·lectius d'actors i actrius, col·lectius en general, que poden anar a veure les activitats que es fan al Palau de les Arts. Esperem que el Partit Popular pague i que aquests diners es dirigisquen a allò per al que han de ser, per a les noves activitats culturals i per a finançar aquestes activitats. Perquè d'això es tracta la nova política, de democratitzar la cultura i de potenciar-la. I per això la meva pregunta, senyor president, quins són aquests nous fonaments de la política cultural del Consell? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.